Hola amics i amigues i benvingudes una vegada més a Quatre Ferros Forjats. Avui anem a conèixer l'origen de les falles. El mot falla ve de la paraula llatina facula, que vol dir torxa. Els romans ficaven aquestes torxes al cim de les torres de guaita per comunicar-se amb altres indrets. A l'edat mitjana s'emprava el mot falla com a foc menut o foguera. Hi ha una semblança prou curiosa entre el nostre mot falla i el mot anglès fire, que es pronuncia gairebé igual que falla. Anem a veure ara les diferents hipòtesis que expliquen que avui en dia els valencians votem poc a les falles el dia de Sant Josep. Segons el marquès de Cruïlles, el gremi dels fusters de la ciutat de València cremava la vespra del seu patró, Sant Josep, les restes de fusta que hi tenien als seus tallers, fent així neteja i deixant-ho tot enllestit de cara al bon temps de la primavera. Conta la llegenda que també cremaven els seus parots, que eren els ciris que tenien a les portes per fer llum, ja que després de l'equinocci i la fi de l'hivern, els dies eren cada cop més llargs. També hi ha la creença que un bon dia un home del gremi dels fusters feu una figura de fusta que representava un veí seu, el qual en veure's no pogué parar de riure. L'any següent, el veí li tornà la broma i així comença a escampar-se per la resta del cap i casal. A l'alcalde no li agrada gens aquesta moda i intenta prohibir-la, però els mestres dels gremis, en lloc de fer-li cas, van fer una figura en comú que representava el seu patge. Aquest, en veure's a la plaça, trenca a riure i d'ençà se celebren les falles, sobretot per la part central de la nostra terra. Aquesta és la versió més romàntica. Hi ha altres autors que conten que a la València del segle XVIII, sobretot després de la prohibició de 1740 de fer falles o fogueres al cap i casal, comença a escampar-se el costum de penjar ninots grotescs dels balcons com a protesta, i que d'ací muden les falles que coneguem actualment. Josep Calasanz, al 1840, ens conta que a l'inici del segle XIX, la vespra de Sant Josep, els fusters posaven ninots de palla burlots d'aquelles persones a les que volien fer-li befa. La gent s'apropava a veure'ls enmig de les places i quan arribava el moment de la segona oració, els botaven foc i quedaven reduïts a cendres. Siga quina siga la versió bona, sabem que al 1851 es va començar a patir la censura prèvia de les mateixes, encara que sols va durar fins al 1870. Els llibrets començaren a les darreries del segle XIX i ja en 1901 es va atorgar el primer premi a un monument faller a la ciutat de València. D'aquell moment ençà ja es consideren monuments artístics i hi ha costum escriure uns versos, generalment satírics, explicant les diferents parts dels monuments. Des de Quatre Ferros Forjats, humilment demanem que sempre hi hagi seny i que l'alumnat valencià no patisca mai més de cap barracó depriment. Esperen que us hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues!